El periodista Carles Solà ha presentat el llibre Corresponsals de les migracions dins del marc de la Setmana de la Comunicació a la Universitat de Lleida. El director del programa Tot un món de TV3 alerta de com els mitjans de comunicació fan d'altaveus de temes estereotipats al voltant de la migració. Aquest tòpic s'ha discutit en els últims anys, però en cap cas es pot afirmar que hagi desaparegut. Sobretot de la militància d'organitzacions com Sol Racisme o com el mateix Col·legi d'Advocats en algun moment i algunes facultats de periodisme i de comunicació visual que han fet reflexió en aquest sentit, doncs ja comencem a evitar aquestes paraules tan lletges d'immigrant il·legal, d'immigració il·legal, o a parlar doncs, amb frases carregades de tòpics i estereotips al voltant d'algunes comunitats de persones immigrants. No? Però, de totes maneres, encara continua passant que informem amb poc rigor de les migracions. Solà explica que el primer error és no donar credibilitat a les associacions d'immigrants com a font d'informació. No se'ls permet debatre o contestar i, en conseqüència, els mitjans acaben transmetent idees errònies. Quan passa alguna cosa en negatiu i no sentim la seva opinió normalitzada, estem perpetuant aquesta situació d'allunyament i d'una societat que camina a dues velocitats, no? La dels que ja hi eren des de fa no sé quan, i que això també hauríem d'anar explorant, a veure quan fa que hi som tots plegats, i dels que van arribar fa més poc. El periodista explica que internet està ple d'enllaços de diaris digitals on es vincula el crim amb la migració i exigeix rigor en el tractament de la informació. Una persona llegeix això en un mitjà de comunicació, li dona la credibilitat que li dona, moltes vegades li dona molta credibilitat, massa credibilitat, i acaba, diguem-ne, creient-se que hi ha una sèrie de nacionalitats que tenen, diguem-ne, propensió a un determinat tipus de delictes. Solà comenta que a Catalunya som 7 milions i mig de persones i es qüestiona si això ho creiem realment. Si la diversitat és més bona o més dolenta, depèn de l'opinió de cadascú. Jo crec que és bona, però en qualsevol cas és. I com que és, hem d'aprendre a conviure amb aquesta diversitat. I aquesta diversitat té elements molt positius, perquè ens ensenya. Ja a les acaballes de la presentació, el periodista va debatre aquests temes amb el públic i va explicar que en el llibre Corresponsals de les migracions dona idees i eines per combatre'ls.